Hola, amants de l'art. Tot i que l'obra que ens proposem estudiar es conegui amb el nom de tapís de la creació, en realitat no és un tapís, és a dir, no és una obra fabricada amb un teler en què l'ordit cobreix totalment la trama, sinó que és un brodat del segle XI, del que no se sap amb certesa ni el lloc de la seva producció, ni la seva funció, ni les seves dimensions originals. Estem parlant d'un brodat, per bé que el costum i el nom utilitzat per designar la peça fa que sovint encara l'anomenem tapís. De fet, seguir parlant de tapís és impropi i imprecís. Potser el més just seria anomenar-lo drap de la creació o drap de la salvació. Quan parlem de tapís, tècnicament ens referim a un gènere de teixit policrom en què les trames limiten la seva acció a la formació del disseny que estableixen, de manera que cobreixen del tot els fils d'ordit amb el seu encreuament. Els tapissos es teixeixen a mà, en uns telers que poden ser de dos tipus, d'alt llis o de baix llis. En general, s'usa llana per als ordits i llanes i sedes policromes per a les trames. El brodat, en canvi, és l'art d'aplicar, mitjançant fil i agulla, una decoració a la superfície d'una peça o d'un tros de roba teixida que generalment s'anomena fons o base. A diferència dels teixits, els brodats formen part de l'art de les labors de costura i la seva finalitat prioritària és crear decoracions. Juntament amb el brodat de Boyer, es tracta d'una de les escasses peces del romànic de gran format conservades a Europa que reflecteix la producció de teixits brodats. Es tracta d'un objecte excepcional, tant per les seves dimensions com per les característiques del seu programa iconogràfic, que combina tres cicles: el repertori bíblic de la creació, el cosmogràfic del calendari i l'històric de la llegenda de la Vera Creu. Representa una gran escena de la creació presidida per la majestat divina i envoltada d'elements que es refereixen a les personificacions de l'any, dels mesos i de les estacions, acompanyades per les del sol i la lluna, els rius del paradís, els vents i una narració de la història de la invenció de la Vera Creu. Es pot assegurar, amb certa cautela, que va ser probablement fet per a la Catedral de Girona. Formulem-nos ara les preguntes centrals que recorreran tota aquesta anàlisi. Per què es va concebre una peça d'aquestes característiques? Què s'hi explica? I quina era la seva funcionalitat? Quin nexe pot existir entre la seva iconografia, les cerimònies i festivitats religioses en les quals possiblement participava el brodat i el conjunt arquitectònic en el qual s'inseria l'obra estudiada? Com el seu programa teològic es relaciona amb les obres del període carolingi i utònida? Descrivim ara la fitxa tècnica. És un teixit de grans dimensions. Les mides actuals són 355 centímetres d'alçada i 449 d'amplada. En el seu estat actual, el brodat està realitzat sobre 6 franges de teixit de forma rectangular i de les mateixes característiques. La superior, que és l'única que es conserva gairebé sencera, dona doncs la llargària del teler on es van fer les 6 franges, 420 centímetres. Tanmateix, aquesta franja presenta la particularitat d'estar col·locada horitzontalment, mentre que les altres 5, disposades en sentit vertical i tallades totes en la part inferior, només fan 293 centímetres i mig, i la de la dreta és molt reduïda pel que fa a l'amplada. Podem deduir la mida original del brodat a partir de la sanefa superior, de 420 centímetres, fet que suposa que les tiges verticals, que ara fan 293 i mig, originalment continuaven a la part inferior encara 125 centímetres més. A això caldria afegir el tros d'amplada que manca en la sanefa dreta, la qual, per comparació amb la franja esquerra i per la composició de requadres, faria uns 60 centímetres. D'això es dedueix que el brodat faria uns 480 per 480 centímetres.
Permetria, doncs, la representació del calendari de les sanefes laterals amb els requadres de febrer i gener a l'esquerra i novembre i desembre a la dreta. Mancaria una franja inferior de 60 x 420 cm posada de manera horitzontal que donaria per una banda reforç a l'estructura i completaria el cicle figuratiu amb els dos rius del paradís, Tigris i Eufrates, i els 5 dies de la setmana que manquen, així com dos requadres més. Les mides originals del brodat haurien estat, doncs, 480 x 540 cm. El conjunt hauria estat compost per 7 franges de tela de la mateixa llargària, 5 col·locades en sentit vertical i 2 en horitzontal, a les quals s'haurien d'afegir 2 de més petites als angles superior i inferior dret. Les franges de drap de llana, que són la base del brodat, a més dels fragments, es van fer amb dos teixits diferents pel que fa al lligat. En unes franges, el lligat és de sarja, i en unes altres, de rombes concèntrics. La sarja, més que un teixit pròpiament, és una tècnica o estructura de teixit on tres fils d'ordit i tres fils de trama s'entrecreuen, donant com a resultat un teixit fort i molt durador. L'ordit és el conjunt de fils longitudinals que es mantenen en tensió en un marc hoteler, per diferenciar-lo del fil inserit sobre l'ordit i sota d'ell, que es diu trama. Així doncs, aquesta estructura de tres fils d'ordit amb tres fils de trama forma les línies diagonals típiques que confereixen resistència en qualsevol peça de roba de sarja. Els 6 draps de llana estan units entre si pels costats mitjançant costures que en segueixen les irregularitats i que majoritàriament queden tapades pel brodat, ja que sembla que les juntes es van fer abans que el brodat. Amb sarja es van teixir els dos draps dels extrems esquerre i dret amb els mesos. També amb lligat de sarja és el fragment de teixit transversal superior que acaba l'escena d'Hèrcules. Amb rombes es van fer els tres draps centrals, sobre els quals s'ha representat el cicle del Gènesi o de la creació, els quatre vents principals i la llegenda de la Vera Creu, de manera que conformen la composició rectangular de la part central. Pel que fa a aquesta utilització de diferents teixits, es poden aventurar diverses hipòtesis, com ara la manca d'un mateix tipus de tela, l'aprofitament de les robes disponibles en aquell moment, o bé que en un principi només s'hagués previst representar el cicle del Gènesi i la llegenda de la Vera Creu, i més endavant s'hi haguessin afegit les representacions del calendari. S'ha dit que la tècnica utilitzada és la de les teles aku pictae, és a dir, pintura a l'agulla, terme genèric que no defineix cap tipus de punt concret. Al brodat sabem que es treballa amb un punt que s'aproxima al de tronc, amb llanes policromes i lli de color blanc, anomenat també de cordonet o de tija, sobre un suport tèxtil de llana de color vermellós. Els fons i els interiors de les figures, caracteritzats per grans taques de color, estan fets amb el punt de cordonet, i els contorns de la figuració, la línia dels cabells, dels cossos, els perfils vegetals, etc., es distingeixen per la utilització d'un punt de cordó més espès. No ha de sorprendre que gairebé la totalitat del brodat de la creació, des del suport fins al brodat, es fes majoritàriament amb llana, atès que aquesta matèria era d'ús corrent i abundosa a l'edat mitjana. Som, però, davant d'un treball del tot irregular i amb continus errors de tissatge. Tots els draps es van teixir en un mateix tipus de teler, molt rudimentari, sense perfeccionament tècnics, manualment, i és ben possible, pel que es desprèn del seu obratge, que es tractés d'un teler vertical de pesos. Sembla acceptable relacionar-lo amb un tipus de teixits trobats en jaciments arqueològics al nord i al nord-est d'Europa. Tècnicament,
no és un brodat complex perquè és repetitiu i segueix la mateixa cadència. Es van omplint les àrees que són grans amb fils gruixuts i sense gaires tecnicismes. Pel que fa als colors, són plans i es van distribuir per fer les decoracions de manera individual i juxtaposada, sense gradacions, ni llums ni ombres. Els contorns i les línies que marquen algunes parts de la vegetació, de l'anatomia i de la indumentària de les figures són més foscos i normalment concorden amb el color de l'element representat. La gamma cromàtica està formada per 15 colors: vermell, vermell ataronjat o teula, vermell violeta o porpra, rosa salmó, beige, groc, groc verd, verd blau turquesa, blau verd fosc, blau i blau marí, violeta clar, violeta fosc, marró fosc i blanc. La tonalitat general és intensa i hi predomina el vermell violeta o porpra. A l'anvers, a causa de les condicions ambientals, la naturalesa de les matèries tintòries i, òbviament, el pas del temps, els fils han perdut aquesta qualitat cromàtica i la tonalitat general verdeja. El color blanc apareix en zones que tenen un protagonisme especial, per exemple, en les inscripcions i en els medallons que inclouen la representació de l'any, del dia, del sol i de la lluna, entre d'altres. Cal destacar l'absència del color negre. El color vermell, el vermell ataronjat, els roses i els beixos, s'han identificat amb la roja, probablement de l'espècie Rubia tictorum i per la presència de litzarina i purpurina. En el fil de color vermell-violeta s'ha identificat la fusta de Brasil, denominació comuna de la fusta de sapant. Els fils tenyits amb aquest colorant són els que presenten un descoloriment més gran virant cap al verd. Per al groc s'ha identificat la ginesta. Els verds, els blaus i gairebé tots els violetes estan tenyits amb indi o pastell. Els colors són molt variats, vius i contrastats, amb predomini de verds, grocs, roig, terres cremades, blaus i blancs. Grocs són els vots dels vents cardinals. Terres cremades, els fons de les escenes del Gènesi. Verds intensos i blaus foscos es disposen sobre un fons roig porpra al cicle de la invenció de la creu. I, finalment, les cartelles de les inscripcions són blanques en lletres en groc, blau i rosa. Destaca per la seva intensitat el porpra del teixit base. Ignorem d'on procedeix, però és ben sabut que ja a la segona meitat del segle XI hi ha notícies de carregament de bales de llana porpra des d'Alexandria a l'Àndalus. I també es parla de la fama dels colors vermell i verd dels tapissos de xinxilla i de conca. Tant la seda com el lli donen al teixit una flexibilitat i lleugeresa que manca al tapís de Girona de llana més gruixut, pesant i poc adaptable. És, entre altres, per aquestes característiques materials que Castiñeiras el considera una catifa similar a les de llana del món oriental. El programa iconogràfic del brodat manté una clara línia de continuïtat amb els cicles que es troben en manuscrits de producció carolíngia i otònida, compresos entre els segles IX i XI. La relació és evident en el cas dels vincles que es poden establir amb les escenes del calendari, com és el cas del calendari de Salzburg. Això permet suposar que el brodat podria haver estat confeccionat en qualsevol centre europeu d'àmbit cultural carolingi, ja fos Ripoll, Fulda, Tours o qualsevol altre centre. No es pot afirmar, doncs, de manera taxativa que la peça hagi estat confeccionada a Girona. Sabem, però amb seguretat, que presidia les celebracions del Divendres Sant a la Catedral Gòtica al segle XV i que el brodat encara seguia en ús al segle XV, malgrat que, probablement, amb una funció i una situació diferents de les que podrien ser les originals.
Pel que fa a la composició, l'estructura compositiva es basa en un cercle central inscrit en un quadrat, format quadrangular amb estructura també quadrangular dins de la qual s'inscriu un cercle, combinant així harmoniosament dues figures geomètriques contradictòries. Al costat d'una centralització molt vigorosa hi trobem moltes seccions que compartimenten l'espai on apareixen diferents figures. Aquesta doble estructura, quadrangular-circular, respon a la presentació de dos cicles temporals, el de Déu creant el món, circular i centralitzat, que es va donar una sola vegada, i el dels homes, el cicle anual, quadrangular, que es repeteix contínuament. El centre del cercle és ocupat pel Pantocràtor, a l'entorn del qual es distribueixen radialment en 8 sectors les escenes de la creació, presidides a la part superior per la vocació de l'Esperit Sant. Els espais que hi ha entre el cercle i el quadrat s'hi representen els símbols dels 4 vents cardinals en forma de genis amb ales. Tota la composició és emmarcada per sanefes, entre les quals, en la inferior, molt malmesa, s'entreveu la història de la invenció de la creu. Finalment, les dues parts laterals, una de les quals està en molt mal estat, i la superior, presenten una sèrie de requadres en què l'artista ha plasmat els mesos de l'any i les quatre estacions, presidits a la part central per la tira superior per la personificació de l'any. Anem a veure quins documents sobre el brodat, quines són les principals fonts documentals sobre aquest brodat. En una visita pastoral de l'any 1483 es fa un extens inventari del tresor de la Seu. Al final de la llista es detalla un drap anomenat de Constantí que ornava el sepulcre del nostre Senyor Jesucrist el divendres sant. Podria, per tant, referir-se al brodat de la creació. La següent referència documental prové de la visita de l'emperador Carles V a Girona els dies 25 i 26 de febrer de l'any 1538. Hi ha dos relats de l'estada del monarca a la ciutat. En un s'hi explica com va visitar la Seu i va assistir a missa al presbiteri on li mostraren els tresors de l'altar, en particular una copa que, segons una antiga tradició, havia estat de Carlemany. En l'altre s'hi explica que, un cop acabada la missa, vistes les joies de l'església i havent menjat, diu, torna en dita iglesia i volgué veure lo drap de Carles Gran de la història de l'emperador Constantí, per després baixar fins a Sant Feliu per veure el cos de Sant Narcís. La peça, doncs, era identificada a partir de la figura de Constantí i alhora s'associava amb Carlemany. En contemplar la peça, Carles V segurament va relacionar la figura amb el seu propi poder imperial. En tercer lloc, en l'inventari de Pere Rosselló del 1695, es fa menció del teixit com una altra peça dita de Constantino. Per tant, es pot deduir que a finals del segle XVII l'obra encara es conservava sencera. A finals del segle XIX, el record de la funció del brodat s'havia perdut definitivament. I fou Enric Claudi Girbal qui, en la publicació Tapiz Notable de la Creació a la revista La Acadèmia, va identificar a les darreries del segle XIX la catifa del gegant amb el brodat de la creació, potser per la representació desproporcionada de la figura d'Adam. Llegim. Quizás entre estos draps de ras tan estropeados figuraba el precioso fragmento que en nuestros días se destinaba a cubrir el pavimento de la iglesia delante del monumento, que denominaban los empleados u operarios que lo trataban la alfombra del gegant. No sabemos quare causa y que resultó luego ser el famoso tapiz del siglo XII, representando la creación del mundo, cuya joya estudiamos y dimos a conocer en una ilustración madrileña y más tarde en la revista de Girona, número correspondiente al mes de enero de 1884.
Girbal va enviar una fotografia al baró de Villiers, expert francès en teixit i coneixedor de l'art hispànic, el qual la va donar a conèixer als arqueòlegs Adrien de Lomparier i a Louis Courajod, i també al conservador de teixits Alfred Darcel, iniciant-se d'aquesta manera les recerques sobre aquesta peça i la seva divulgació. Des de finals del segle XVII i fins als principis del XIX, existeix, per tant, un buit de notícies referents al brodat. Una de les possibles causes podria estar vinculada amb l'arribada de la monarquia borbònica al poder durant el segle XVIII, moment en què la seu de Girona va perdre la independència política i econòmica. Aquest fet comportà una pèrdua parcial de les pròpies tradicions, una pèrdua de la memòria de la seu i, en conseqüència, dels objectes que la representaven, entre els quals, possiblement, hi havia el brodat. Fou redescobert i posat en valor per l'erudit granadí Juan Fecundo Riaño y Montero, catedràtic de Belles Arts a l'Escola Superior de Diplomàtica de Madrid i conseller des del 1870 del South Kensington Museum a Londres per a l'adquisició d'antiguitats espanyoles, el qual va publicar el 1879 una monografia titulada Spanish Industrial Arts, on es troba una de les primeres reproduccions i comentaris del brodat de Girona. La peça va ser exposada a la secció arqueològica de l'Exposició Universal de Barcelona l'any 1888 com a tapiz bizantino. Després, a Madrid, a l'Exposició Histórica Europea l'any 1892 i el 1902 a l'Exposició d'Art Antic al Palau de Belles Arts de Barcelona i el 1929 a l'Exposició Internacional de Barcelona. Amb les publicacions de Josep Gudiol i Conill, el brodat passa a formar part de la història de l'art català. En els seus catàlegs, l'obra es presenta més fragmentada que a l'actualitat i manca la figura del llaurador al mes d'abril i tota la sanefa dreta. Aquest darrer fragment es va trobar entre Trapos Viejos en motiu de la citada exposició de l'Antic de Barcelona del 1902 i es va cosir inexplicablement en la zona inferior del brodat per part d'unes monges franceses. El 12 de maig del 1952, en motiu de les obres de remodelació de les sales capitulars com a museu, s'inicià una tercera restauració que va consistir a col·locar al seu lloc la faixa de la dreta, a fixar tota l'obra a un teixit marró clar i a posar-li un vidre. L'11 de setembre del mateix any, un acord capitular va establir no moure ni deixar mai més la peça. Però a la dècada del 1970 es torna a plantejar una nova intervenció en motiu del retrobament d'un fragment amb la representació d'una arquitectura darrere d'un dels tapissos de la catedral tapant un forat. Aleshores es va fer rentar tant el fragment esmentat com tot el brodat en una tintoreria i les monges adoratrius de Girona dugueren a terme una quarta restauració amb un resultat poc afortunat. Es va afegir el fragment trobat i es va reconstruir amb gosadia la cara del Pantocràtor, així com la figura del mes d'abril. Del novembre del 2011 al març del 2012 es va dur a terme la darrera restauració del brodat per Carme Masdeu i Luz Morata, en el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, d'acord amb el capítol de la Catedral de Girona. I d'on li ve la seva relació amb Carlemany que hem citat fa un moment? El culte Carlemany es desenvolupà sobretot a partir de mitjan segle XIV, basat en la llegenda de la presa de la ciutat per part d'aquest emperador i la intervenció miraculosa de la Mare de Déu en l'alliberament de Girona. S'establia també un paral·lelisme amb l'emperador Constantí i la batalla de Pont Milvi del 28 d'octubre de l'any 312, on Constantí va derrotar a Magenci, reduint la tetrarquia a dos emperadors, Constantí a Occident i Licini a Orient,
i els cristians, influïts per la narració d'Eusebi de Cesarea, van atribuir la victòria de Constantí a una intervenció divina. La tradició establia que, a conseqüència de la conquesta o alliberament de Girona, segons es miri, l'emperador carolingi havia fundat una nova catedral amb dos altars principals, un dedicat a Santa Maria i l'altre a la Santa Creu. El culte a l'emperador atribuí a la seva persona elements de la catedral, sobretot durant el segle XV, la torre de Carlemany, la cadira de Carlemany i la copa o tassa de Carlemany. Pel que fa a la data i el lloc de fabricació, per a Pere de Palol, parteix de la data del 1075 com la més probable per assenyalar el moment d'inici de la còpia i la il·luminació del Beatus de Torí a l'escriptori de Girona, atès que hi ha una relació estreta entre el brodat de la Salvació i el Beatus de Torí, ja que en el mapa mundi d'aquest còdex es van copiar les figuracions dels béns que trobem en el brodat. Si tenim present, doncs, que la còpia del manuscrit probablement es va iniciar després de l'any 1075 i que el brodat de la creació ja devia de ser a la catedral quan es va elaborar, podem deduir que la peça havia de ser a la catedral a la segona meitat del segle XI. Per a Castinyeires, l'any 1097 sembla el més adient per a la seva col·locació triomfal a la catedral de Girona, ja que podria haver servit de catifa de luxe en motiu del concili presidit l'any 1097 a Girona pel llegat papal i arquebisbe de Toledo, Bernard de Cedirac, per tal de resoldre els conflictes interns de l'Església catalana, afirmar el poder del jove comte Ramon Berenguer III, protegit de la Santa Seu, i animar a la restauració definitiva de la seu metropolitana de Tarragona. I qui va poder encarregar una obra d'aquestes característiques? Segons Castinyeires, el monestir de Santa Maria de Ripoll i la canònica de Sant Feliu de Girona semblen els candidats més adients de l'origen d'aquest programa, i la peça hauria estat brodada per les monges del convent femení de Sant Daniel de Girona, cenobi que va ser fundat l'any 1018 per la comtessa de Barcelona, Ermessenda, que també va promocionar les obres de la nova catedral romànica de Girona i que estava a finals del segle XI sota la protecció de la comtessa Mafalda de Pulla, vídua de Ramon Berenguer II i mare de Ramon Berenguer III. Doncs aquest monestir, per la proximitat existent entre aquest convent i la catedral gironina i el fet que teixí, segons Castinyeires, és labor preeminentment femenina. Val a dir, però, que l'elaboració de teixits, especialment els de grans dimensions, no era una tasca exclusivament femenina, sinó d'un grup d'artesans i artesanes. És versemblant suposar que el brodat, per les seves dimensions, podria haver estat fet per més d'una persona, la qual cosa suposa que cada part hauria estat treballada sobre un bastidor i després hauria estat unida a les altres i acabada de brodar. És a dir, que s'haurien brodat les tres tires centrals juntes i la de la part superior i les dues laterals per separat. Tenim, d'altra banda, el testament del sacristà Bernat Guillem, datat l'any 1081 i conservat al llibre gran de la Sagristia Major, que conté una dada que sembla, si més no, suggeridora. Entre les seves donacions llegim la següent: a les dones Sanla i Adals i a la meva tieta Arsen deixo la llana i el lli i tot allò que està a l'arca del Sant Sepulcre. Per què un canonge especifica aquesta deixa si no és que es tractava d'un volum considerable i havien de servir per fer un brodat com el de la creació? I per què havien d'estar en un altar concret la capella del Sepulcre si no és perquè l'obra final hi anava destinada? Rebecca Swanson proposa Bernat Guillem com a promotor inicial d'una obra que, encara no acabada o no iniciada, va llegar a la seva tieta Arsen i a les senyores Sanla i Adals
per tal que concloguessin la donació a la capella del Sepulcre. Anem a veure ara les diferents propostes de restitució del brodat. El brodat de la creació ens ha arribat de manera molt fragmentària i manca gairebé la totalitat del cicle inferior, la de la invenció de la Vera Creu. Possiblement, fins al segle XVII estava sencer, com hem dit, ja que els inventaris l'esmenten com a peça dita de Constantino, en clara al·lusió al programa iconogràfic de la Inventio Crucis. Pere de Palol va arribar a establir fins a tres hipòtesis diferents de restitució del teixit. La primera només considera la inclusió dels mesos que faltaven, gener, novembre, desembre i els dos rius del paradís als angles. Atribuïa una forma quadrada a la peça amb una llargada i una amplada de 5 metres. La segona hipòtesi suggeria la inclusió dels dies de la setmana a la franja final inferior, juntament amb un desenvolupament major del cicle de la Vera Creu. La tercera, partint de la simetria dels programes i la comparació amb el brodat de Sant Cunibert de Colònia, proposava una restitució que passava per doblar l'extensió seguint un eix de simetria horitzontal, de manera que el fragment conservat en seria una escassa tercera part. Swanson, per contra, no creu que la peça continuï més enllà del cicle de la Inventio Crucis, perquè la forma completa del missatge salvífic ja queda definida mitjançant la unitat dels tres cicles existents. I dels recents estudis tècnics es pot deduir que les mides de la peça original devien ser, com a màxim, un terç més de la llargària del teixit conservat actualment. El brodat devia completar les franges laterals amb la continuació lògica del cicle dels mesos, el mes de gener al costat esquerre i els mesos de novembre i desembre a la banda dreta. Els angles havien d'estar ocupats pels dos rius del paradís que manquen. La franja inferior degué estar formada per la representació de dues constel·lacions més. Devien estar col·locades fent parella amb les dues de la banda superior, el Bover i Hèrcules, que, com hem pogut comprovar, corresponen a l'estiu. Per oposició, és ben probable que les de la banda inferior es relacionessin amb l'hivern. És molt possible, per tant, que una d'aquestes constel·lacions correspongués a la representació d'Orió. Les constel·lacions devien enmarcar la representació dels quatre elements fent parella amb les estacions de la franja superior. No tenim resposta, no sabem, per tant, quin era l'element central oposat a l'any. El cicle de la invenció de la Vera Creu es deuria completar amb la imatge central de Constantí, envoltat per altres escenes de la narració de la invenció com Judes al pou, el penediment o el bateig. Barral és de l'opinió que el teixit tenia un format quadrat i que, per tant, no era gaire més gran que la part conservada actualment. D'aquesta manera, la història de la Vera Creu, situada a la part baixa de la peça, tindria molta més importància en la percepció medieval que la que hi donem avui en dia. Aquesta és la raó per la qual, molt probablement i des de molt antic, el teixit era conegut com el de la història de Constantí. Passem ara a estudiar la iconografia del brodat. El programa iconogràfic de l'obra es va concebre com un cicle d'una complexitat extraordinària que sintetitza una lectura teològica de connotacions salvífiques. El brodat és una obra que parteix d'un intens exercici intel·lectual i el seu valor rau precisament en aquesta complexitat iconogràfica i conceptual. Va ser concebut en un context cultural on es coneixien tradicions hereves de l'antiguitat grega i romana, de Bizanci, del món carolingi i otonià, i alhora amb contactes amb centres contemporanis d'especulació filosòfica i de producció manuscrita. L'obra és una síntesi erudita d'un discurs exegètic cristià
orientat vers la salvació. El seu programa iconogràfic, com si fos un tractat de teologia o filosofia medieval, se'ns presenta com una lloança a la magnificència de l'obra divina de la creació. Per mitjà de la racionalitat de la composició, centralitzada per un cercle dividit en radis que s'inclou dins un requadre, l'univers d'imatges del brodat se sotmet, doncs, als principis de nombre, proporció i harmonia que regeixen l'obra de la divinitat. Es creia que el primer dia del món havia estat el 25 de març, data de l'equinoxi de primavera, moment en què el dia tenia tantes hores com la nit. Per això, segons la concepció cristiana, aquest dia es commemorava el primer dia de la creació. I també la concepció de Crist. Per això Nadal és el 25 de desembre, 9 mesos després, o la Pasqua de l'Èxode. És en aquest sentit que hem d'entendre la combinació de repertoris bíblics, la creació, repertoris cosmogràfics, el calendari, i repertoris històrics, la llegenda de la Vera Creu, en el brodat de Girona. Està format, doncs, per 3 grans cicles iconogràfics que es distribueixen en una composició de tipus vertical. Els 2 centrals s'ordenen l'un sobre l'altre i estan envoltats pel tercer, distribuït a les bandes més exteriors de la peça com si fos una gran faixa. Podem comparar la iconografia del tapís amb el terra de l'antiga capella episcopal de Dia, Drome, del presbiteri de la catedral d'Aosta. Amb la síntesi jueva i l'hel·lenística del mosaic de Sèforis. Amb el tapís de Sant Cunibert de Colònia. Amb el mantell d'estrelles de l'emperador Enric II. Amb el brodat de la Seu d'Urgell. El frontal urgellenc comparteix amb el brodat de Girona la particularitat de combinar la iconografia bíblica, apostolat, Crist en majestat i símbols dels evangelistes, amb el repertori profà. Així, a les cantonades superiors d'ambdues peces i també dins de medallons acompanyats de títoli, de títols, d'inscripcions, es representen les personificacions dels rius del paradís amb Fison i Geon. Comencem pel temps històric i terrenal. Es representa mitjançant els mesos a les franges verticals als laterals i les estacions a la franja horitzontal del marge superior. Es completa amb les personificacions del Sol i la Lluna als actuals marges inferior esquerre i dret, respectivament. Pertany a una tradició de programes cosmogràfics comuns a l'art carolingi i otonià dels segles IX i XI, caracteritzats per la presència de la personificació de l'any en un cercle envoltat, o bé pels signes del zodíac o bé pels mesos. Pel que fa a l'any i les estacions, el registre superior mostra les 4 estacions precedides per Annus, l'any, que ordena l'acció de les figures que formen el calendari, tant des d'un punt de vista formal, se situa al centre de les estacions alineat amb la imatge del Cosmocràtor que hi ha al centre actual de la peça, com simbòlic, l'any atorga ordre i sentit temporal al pas de les estacions i els mesos. L'any, o annus, apareix representat dins un cercle amb el fons blanc inscrit en un marc quadrat vermell. Aquest marc es repeteix en la resta de personificacions del calendari i dels mesos. L'emmarcament s'ornamenta amb una sanefa de motius vegetals formada per una successió de mitges palmetes molt característica dels manuscrits miniats ja des d'època carolíngia i fins ben entrat al període romànic. Aquesta disposició d'annus, un cercle blanc inscrit en un quadrat vermell, és compartida pel Sol i la Lluna i pels rius del Paradís. Però és l'única en què el disc se sobreposa a la franja ornamental d'emmarcament pels costats drets i esquerra, potser per remarcar-ne la superioritat jeràrquica.
El personatge se situa frontalment, dividint la inscripció que l'identifica, caracteritzat amb una barba i vestit amb una túnica i una clàmide tancada a l'espatlla dreta amb una fíbula. La mà esquerra subjecta la roda del temps, la qual cosa determina el caràcter sacre del temps cristià en el brodat, i la dreta agafa un ceptre. A l'esquerra de l'any trobem les al·legories de l'estiu i la tardor. L'estiu es representa mitjançant un personatge que sosté una dalla amb una mà i amb l'altra un feix d'espigues altes que neixen de terra. El sol de l'escena està format per una successió de mitges circunferències ovals que enmarquen una decoració vegetal de colors variats. S'hi pot llegir una inscripció, Estas, cosa que permet identificar la imatge. I sobre el cap de la figura hi ha la paraula flax, transposició de lletres de falx, és a dir, fals al costat de la dalla. Els primers investigadors encara van poder llegir-hi Félix Estas, feliç estiu. La tardor succeeix l'estiu identificada amb el títol Autonus i mostrant un personatge que verem. A la mà dreta sosté un podall o falsó i a l'esquerra el raïm que penja d'una parra. Al costat esquerre de la figura hi ha un arbre que es pot identificar amb una noguera per la inscripció que l'acompanya, Nux. A la dreta de l'any trobem les al·legories de l'hivern i la primavera. La de l'hivern és una figura amb barba, un personatge ancià que per escalfar-se acosta mans i peus a un foc i que s'identifica mitjançant la llegenda Ignis. Va abrigat amb una gran capa peluda que podria ser una manta de pell de xai. El personatge seu en un banc on, amb tot detall, hi ha representades petites espurnes del foc proper. Als marges superiors de l'escena s'hi representen dos caps alats que bufen, els vents, acompanyats d'unes inscripcions actualment de difícil lectura. Es poden entreveure l'U a la dreta i Gus a l'esquerra, que potser corresponen a Gelus i Frigus, respectivament. L'escena havia estat precedida per la inscripció Iams, hivern, avui completament desapareguda. El conjunt de les estacions es tanca amb la representació de la primavera, en què una figura cava amb una pala triangular. A la dreta, a l'indret on fa l'acció, s'hi representa una vegetació sinuosa i a l'esquerra un arbre. Folch i Torres encara hi va poder llegir la inscripció que la precedia, Ver, primavera. La representació del vent, al marge superior esquerre, mitjançant un capalat que bufa, es conserva en bon estat. Però de la inscripció només se'n conserva una part, Gus, que correspondria al mot Frigus. Aquesta representació de l'any i les estacions la podem trobar en composicions de mosaics principalment al nord d'Àfrica, com per exemple el de Cheba a la regió del Sahel, envoltant un medalló central on es representa el triomf de Neptú, s'hi poden veure les estacions amb els atributs corresponents. O en el mosaic pavimental d'Aïdra, de principis de segle IV a Tunísia. Les estacions envolten el personatge central Aïon, que sosté una banda elíptica en la qual figuren els signes del zodíac. Aïon deriva del concepte grec d'eternitat i està lligat al concepte de força vital. O en la imatge d'Aïon al centre del mosaic de Trinquetai del segle II, que es pot veure al Museu d'Arles. L'estudi del pas del temps i la cosmologia a l'edat mitjana, partint dels tractats dels primers intel·lectuals cristians com ara Boeci, Casiodor o Isidor de Sevilla, es projecta en brodats i mosaics mitjançant diagrames circulars, rotae, que il·lustren els mesos, l'any, el món, els planetes i els vents. La representació de l'any amb el seguici
de les estacions deriva de la tradició de les antigues cosmografies perpetuada a l'alta edat mitjana a través de la miniatura carolíngia i otoniana. Ho podem veure en el brodat de Sant Cunibert. Mostra la figura de l'Annus centrant tres cercles concèntrics i subjectant les personificacions de dies i nocs, dia i nit. El cercle concèntric més immediat a la figura central conté medallons amb les figures dels quatre elements i les quatre estacions. I a les cantonades es representen les personificacions de Tellus, la terra nodridora, i Oceanus. També es pot veure en el sacramentari de Göttingen, on el personatge central, Annus, sosté un a cada mà, el dia i la nit, tot precedint el cicle de les estacions, els mesos i els quatre elements. O bé en el sacramentari de Berlín. O en el sacramentari de Fulda, que mostra el personatge de l'any al centre d'un clípeus. És l'exemple més proper al brodat, tant per la disposició dels mesos en forma de fris, com pel fet que la figura principal, Annus, sostengui a les mans la roda del temps i un ceptre. La presència d'Annus esdevingué freqüent en les representacions cosmològiques medievals com a reflex de la cristianització del temps. Representa, doncs, el temps creat i ordenat per Déu, que gira perpètuament segons la concepció platònica i que va ser subratllat pels tocs de campanes que marcaven el ritme i esdeveniments importants de la vida. En el brodat gironí, el personatge destaca per subjectar la roda del temps amb la mà velada, enfatitzant la sacralitat del temps, i està alineat verticalment amb Crist, l'Esperit Sant i el personatge coronat que presideix el cicle de la Vera Creu. Alineació que subratlla la dependència entre els temps de la creació i la salvació. La sanefa del calendari funciona com la frontera física del món, la volta del cel, però també com un atribut més del Pantocràtor o creador de totes les coses. En desenvolupar el contingut del quart dia de la creació, que a la roda del Gènesi constava només dels bustos del Sol i la Lluna i sis estrelles. Pel que fa a les constel·lacions, aquest grup, presidit per Annus, està flanquejat per dues escenes en què s'hi representen constel·lacions. La de l'esquerra mostra Samsó, com indica la inscripció Samson, relacionat amb la constel·lació de Bootes, és a dir, el Bover. Amb la mà dreta sosté la maixella de ruc, mentre que a l'esquerra porta una peça de roba que repenja sobre el braç. La maixella, representada amb detallisme, mostra les dents frontals i laterals de l'animal. El personatge, barbat, vesteix un drap lligat a la cintura. La postura és activa, l'actitud és d'atac. El model per al personatge és la constel·lació d'Orió. A la banda dreta hi ha Hèrcules, caracteritzat com un home jove i sense barba. Vesteix una pell cenyida a la cintura. A la mà dreta, aixecada en actitud desafiant, porta un llarg bastó i al braç esquerre una pell d'animal que podria ser la del lleó de Nemea. A la dreta del personatge s'hi representa l'arbre del Jardí de les Hespèrides. El Bover és una constel·lació que s'observa durant la primavera, mentre que Hèrcules és una constel·lació visible als mesos d'estiu. Possiblement es contraposaven amb dues que hi devia haver a la franja oposada de la part inferior, al·lusives al període fred de l'any, la tardor i l'hivern. Aquestes constel·lacions formen part del programa terrenal del brodat, el lloc on es defineix el pas harmoniós del temps, juntament amb les personificacions dels mesos, les estacions i l'any, acompanyades per les del Sol i la Lluna de les bandes laterals. Les veiem a la franja temporal del brodat per la relació implícita amb la mesura del temps, igual com els treballs dels mesos
que hi són per calcular els transcurs de les estacions. Les constel·lacions indicaven canvis climàtics, servien per calcular collites i, juntament amb els moviments del Sol i la Lluna, el dia solis i el dia luna, servien per determinar la data del còmput pasqual i calcular les dates significatives de l'any litúrgic. Sant Agustí, a la ciutat de Déu, el capítol 17, a l'apartat 19, comparava per la seva força el bíblic Samsó amb l'heroi mític Hèrcules. Deia, Samsó, jutge dels hebreus, que sent meravellosament fort, es pensava que era Hèrcules. Doncs bé, a l'edat mitjana, tots dos van ser considerats, per la seva fortalesa, temprança i virtut, prefiguracions de Crist. Les figuracions d'aquestes constel·lacions estan extretes d'Aratea, un conjunt de manuscrits de temàtica astronòmica que conté el catàleg de constel·lacions i les descripcions corresponents elaborat per Arat de Soli al segle III abans de la nostra era amb el títol Fenòmens i va ser força copiat en els escriptoris carolingis a partir del segle IX. Atès que no existeix la certesa que el brodat fos fet a Girona, encara que ja es trobés a la catedral a finals del segle XII, els models emprats per a la confecció del brodat podrien procedir de qualsevol dels manuscrits de l'època. Tant a Fleury com a Llemotges o com a Ripoll, hi havia manuscrits astrològics o d'astronomia amb il·lustracions de característiques similars. La personificació del Sol, amb la inscripció corresponent, dies solis, es presenta dins d'un gran cercle amb el fons blanc, inscrit en un quadrat de les mateixes dimensions que les dels mesos i que interromp la seqüència del primer semestre entre febrer i març. Es presenta a la manera d'Apollo o Helios, amb corona radiant, vesteix un himation subjectat amb una fíbula a l'espatlla. La mà dreta agafa un llarg bastó, potser un ceptre, que repenja a l'espatlla. Un escut circular amb una creu al centre amaga l'altre braç. El personatge està assegut en una quadriga de forma quadrada, de la qual s'aprecien les dues rodes del costat visible tirada per quatre cavalls. Al costat oposat, interrompent la seqüència entre els mesos de setembre i octubre, hi ha la personificació de la Lluna, de la que només es pot apreciar una viga tirada per dos animals i part del títulus, dies. Aquest programa, l'any presidint les estacions en presència de constel·lacions i les imatges del Sol i la Lluna, se sol comparar amb les decoracions dels mosaics de les sinagogues palestines dels segles V i VI, com ara les de Sèforis o de Bet Alfa, derivats dels mosaics romans en què es representa el domini dels déus sobre l'abundància de la terra o del mar, i l'esquema va ser adaptat per il·lustrar el poder del déu d'Israel sobre la riquesa de la vida, la natura i el temps. Pel que fa als treballs dels mesos, la franja que forma el programa dels treballs dels mesos s'inicia al fris lateral esquerre, amb una lectura vertical de baix a dalt i segueix el fris lateral dret amb l'orientació inversa, de dalt a baix. La sèrie s'interromp entre febrer i març per la inserció del dia solis a l'esquerra i entre octubre i novembre per la inserció del dia luna a la dreta. Totes les representacions dels mesos de l'any estan inscrites dins d'un quadrat amb el fons vermell i el marc ornamentat amb la sanefa de motius vegetals i identificades per mitjà d'un títolus. Els treballs dels mesos estan caracteritzats amb creixents lunars, potser per remarcar el caràcter lunar del calendari agrícola. El cicle s'inicia amb l'alegoria fragmentària de Frevuarius, del qual només resta la meitat superior del requadre.
A l'interior, un personatge vist de perfil dirigeix la seva acció vers la dreta. Va abrigat i du un barret triangular. Al cap hi té un creixent lunar, com en la resta d'alegories. Recolza a l'espatlla dreta una vara de la qual pengen tres ocells, possiblement ànecs. A l'angle superior esquerre hi ha un cap alat que personifica el vent fred, segons la inscripció, Pricus, i que es pot interpretar com a Frigus. Segueix el mes de març, amb la inscripció Marcius. El personatge de perfil i amb un creixent lunar al cap dirigeix la seva acció vers la dreta. Amb una mà sosté una granota i amb l'altra una serp. Al marge inferior dret hi ha la figura d'una cigonya amb la inscripció Chicònia. La presència d'una serp, una granota i una cigonya sembla recollir la iconografia carolíngia del calendari de Salzburg, reflectida als versos que acompanyaven l'esmentat manuscrit. Març fa sortir les serps i alegra les aus. Als marges superiors del requadre podem apreciar a la dreta el sol i a l'esquerra un cap alat, Prigus, al vent fred. Tot seguit trobem el mes d'abril, amb el títulus Aprilis. L'escena va ser completament restaurada l'any 1975. Abans d'aquesta data hi faltava una bona part de la figura del llaurador, ja que només se'n conservava part dels braços i les cames. La resta de l'escena il·lustra els solcs deixats per l'acció d'una arada de dues rodes tirada per un parell de cavalls. Al centre hi ha un gran arbre. D'aquest tipus d'arades pesants, tirades per cavalls, no se'n troben fins ben entrat al segle XI. Per això, es pot considerar l'escena del brodat un testimoni visual del desenvolupament de noves tecnologies aplicades a les feines agrícoles i testimonia l'extensió a Europa d'aquesta tècnica agrícola que va promoure aleshores l'alternança trienal dels cultius. Però, segons Pere de Palol, és un tipus de carrua que era molt poc corrent a la península Ibèrica durant aquest període, cosa que el fa pensar que deriva d'un model procedent d'Europa central. El cicle iconogràfic continua amb el mes de maig, Maius. El personatge dirigeix l'acció vers l'esquerra de l'escena i sembla que alimenta l'animal amb els fruits que han arribat amb la primavera, ja que sosté a les mans la mateixa vegetació que creix a terra. Il·lustra la difusió de nous usos establerts pels carolingis, en concret, el costum d'alimentar els cavalls durant el Campus Madii, atès que durant aquest mes començaven els preparatius per a la guerra. Al marge superior dret hi ha el sol, identificat amb la inscripció Sol. La franja esquerra culmina amb el mes de juny, Junius. L'escena està presidida per un personatge amb un creixent lunar al cap que s'orienta a l'esquerra, mentre que l'acció del personatge es dirigeix a la dreta. Pesca i caça alhora. Amb una mà sosté una canya de pescar i treu un peix de l'aigua, que es representa al marge inferior dret de l'escena. Amb l'altra mà sosté un estri de caça sobre el qual es pot apreciar una au que probablement és una presa. Penjant del cos, veiem una mena de cistella de vímet semicilíndrica amb tapadora semicircular per guardar-hi els peixos. I al costat esquerre hi ha un gran contenidor cilíndric on es distingeixen dos peixos acabats de capturar. Al marge superior esquerre hi ha el sol amb la corresponent inscripció Sol. Gairebé la totalitat de les representacions d'aquesta franja s'ha perdut. En resten, però, alguns detalls. La primera escena de la banda superior correspon al mes de juliol. És segador de fenc i es retrata ara en plena feina amb la seva dalla agafada per una mà juntament amb la cama dreta del segador i amb una forca de dues punxes al fons que al·ludeix a l'emmagatzematge de l'herba als pallers.
També es conserva la figura del sol a l'angle superior amb la seva inscripció. Seguiria el mes d'agost, del qual només se'n distingeix la mà que agafa les tiges i espigues que emergeixen de terra en un camp de blat. També es conserva la inscripció sol. L'escena següent correspon al mes de setembre, el mes de batre el gra a l'era amb flagell o batolles i al fons es disposa una garba que espera ser batuda. Del personatge no en resta més que la punta d'un peu i les traces d'una mà, així com el bastó articulat que feia servir per batre, i la figura del sol. L'última escena conservada correspon al mes d'octubre. Sobre el terra s'aixeca una gran parra florida identificada pel títol Vínea i que pràcticament emmarca el personatge central de l'escena, vestit amb túnica curta en acte de veremà, del qual podem entreveure la meitat esquerra. Amb una mà sosté un podall i amb l'altra agafa un penjoll de raïm per tallar-lo amb fals vineatòria. L'evolució cap a una imatge medieval dels mesos ha estat justificada en gran manera per la reforma del calendari impulsada per Carlemany, segons la qual cada mes regia una feina agrícola determinada i s'establien els fenòmens astronòmics que havien de permetre el càlcul del temps, així com la divisió en dies, mesos i anys, combinant datacions naturals i festivitats litúrgiques. Això va motivar la còpia del poema dels mesos i del calendari figurat elaborat l'any 354 per Furi Dionisi Filòcal i anomenat cronògraf del 354, que juntament amb les etimologies d'Isidor de Sevilla va ser el model a partir del qual es va configurar la imatge de mesos, planetes, constel·lacions i sodia. La lletra de Messiana que apareix dins les orles de les rodes de la creació, una evolució de la quadrada romana amb terminacions vegetals, fou també una invenció del cal·lígraf Filòcal i es troba també a l'esmentat còdex de Ripoll. La creació o l'origen del món cristià. La creació és l'altre gran cicle iconogràfic del brodat de Girona. És l'únic que ens ha arribat sencer, llevat de les representacions dels rius del paradís, que, dels quatre, només se'n conserva un de manera íntegra i un altre molt parcial. El conjunt s'ordena a partir d'una gran circunferència al centre de la qual hi ha un disc amb la imatge del Cosmocràtor. El personatge hi apareix assegut, jove i imberbe, amb un nimber crucífer que simula incrustacions de pedreria. Vesteix un imation ricament brodat a les vores del coll i el tors, decorat amb pedreria. El pàlium li cobreix les cames i el braç esquerre és de color daurat i també incorpora vores de pedreria. A la mà esquerra sosté un llibre obert en què es llegeix la inscripció Sant Déu, mentre la mà dreta, aixecada, fa el gest de beneir. Recorda el Crist Apolo de la tradició grega, atès que la figura es representa entronitzada i de mig cos. En el fons, la inscripció Rex Fortis, rei valerós, flanqueja la imatge. La gran orla que l'envolta conté la inscripció Déu digué que existeixi la llum i la llum va existir. Gènesi 1:3. El segle combina els dos relats del Gènesi, el sacerdotal, Gènesi 1:1-2, caracteritzat per una exposició ordenada i solemne dels dies de la creació, en la qual la cosmogènesi aquàtica és la protagonista, i el iavista, Gènesi 2:5-24, caracteritzat per la descripció del jardí de l'Edèn, on la terra és l'element per antonomàsia d'Adam. Per això es reserva per al primer relat aquàtic la representació en 6 seccions del primer, segon, quart i cinquè dia, mentre que el relat terrestre es concentra en 2 seccions en la descripció del jardí de l'Edèn segons Gènesi 2.
Al voltant del Crist, una corona circular segmentada mitjançant 8 radis incorpora les escenes del Gènesi que han donat nom al brodat. La narració comença a les tres escenes de la part superior amb l'Esperit de Déu sobre les aigües, flanquejat per l'Àngel de les Tenebres i l'Àngel de la Llum a l'esquerra i dreta, respectivament. Els 5 radis de la meitat superior es resolen amb una fina línia blanca que separa les escenes. Les tres escenes inferiors, en canvi, se separen mitjançant la simple juxtaposició d'elements. El tancament exterior de la corona circular es resol mitjançant una franja exterior amb el primer versicle del Gènesi. Al principi, Déu va crear el cel i la terra. Gènesi 1:1. El segueix el següent. El mar i tot el que hi existeix, i Déu veia tot això que havia fet i que tot era molt bo, que correspon al final del primer capítol del Gènesi, concretament 1:31. El primer dia de la creació ocupa les tres seccions superiors de la roda, amb el descens de l'Esperit Sant de Déu sobre les aigües informes i la consegüent creació del dia i de la nit. L'Àngel de les Tenebres destaca sobre un fons obscur, sosté una torxa encesa amb la mà esquerra. Vesteix túnica blanca i capa vermella i té les ales esteses, ricament acolorides. El text que l'acompanya és: les tenebres cobrien la superfície de l'oceà. A la dreta, l'Esperit de Déu sobre les aigües, figurat mitjançant un colom amb les ales esteses i nimbat, inscrit en un cercle blau sobre les ones de les aigües de color vermell. La inscripció que l'acompanya, l'Esperit de Déu planava sobre les aigües, procedeix de Gènesi 1:2. Ja s'ha esmentat l'alineació vertical entre l'any, el colom, Crist i la figura principal de l'escena de la invenció de la creu. Els tres programes es presenten així, connectats visualment, enfatitzant la creació de l'univers, el cosmocràtor i el temps, l'annus a partir del logos, l'Esperit Sant. Fent parella amb l'Àngel de les Tenebres al costat dret, hi trobem l'Àngel de la Llum, acompanyat per la inscripció Lux, del Gènesi 1:4. Du túnica vermella i mantell blanc, tot invertint els colors respecte al de les tenebres. Porta una torxa, però encesa. Du el cap nimbat i és representat sobre un fons clar. D'aquesta composició en tres seccions, destaquen en la franja central les onades aquàtiques primigènies sobre les quals descendeix el colom nimbat de l'Esperit Sant, i en les laterals les figures alades portant torxes que personifiquen les tenebres i la llum, les quals es distingeixen respectivament pel fons obscur sobre el qual campeja el primer i el rostre rogenc del segon. L'ús d'aquest color vermell per a la tonalitat del rostre de l'Àngel de la Llum denota el coneixement per part del taller que va dur a terme el brodat, de la convenció medieval d'associar el fulgor o resplendor amb el foc. El segon dia es desenvolupa entre les seccions mitjanes, esquerra i dreta, amb la creació del firmament a l'esquerra i la separació de les aigües a la dreta. La creació del firmament ha estat resolta mitjançant un cercle blau sobre les aigües ondulades. A l'interior del cercle, en vermell, s'hi reflecteix la inscripció: feu Déu un firmament enmig de les aigües, és la primera part del text de Gènesi 1:6. A la dreta hi ha la separació de les aigües i el firmament, un cercle amb el fons blau amb 6 estrelles, els bustos del sol i la lluna dins medallons blancs a l'interior, i la inscripció Firmamentum es disposa sobre un fons de color vermell intens, on s'hi pot llegir: i allí Déu
separar unes aigües de les altres. Darrera part de Gènesi 1:6. La personificació del sol, identificada amb el títol corresponent, reprèn la manera antiga de representar Apol·lo o Hèlios, un personatge masculí, togat i amb corona radiada. La lluna, també identificada amb la inscripció Luna, és una figura femenina, amb el cap velat i coronada amb el quart creixent. El cinquè dia es representa a la secció inferior de la roda, il·lustrant els versos que fan referència a la creació dels animals que habiten els mars i els cels. Gènesi 1:20-21. L'escena està dividida en dues meitats. La superior està poblada per una varietat d'ocells representats amb una gran riquesa de colors i reprodueixen formes molt naturalistes. En destaquen per la cura en el color i forma de les seves plomes, la cegonya i el paó. Volen sobre les aigües i una inscripció els identifica, Volatilia Cheli. La part inferior, identificada amb la inscripció Mare, il·lustra les aigües habitades per diferents éssers marins. Aquí els éssers representats, a diferència de les aus, hi són il·lustrats amb més fantasia. Destaquen els dos grans monstres marins o balenes que es col·loquen a banda i banda. Un d'ells és identificat mitjançant la inscripció Chete Grandia sobre el cos, clara referència a Gènesi 1:21. A ambdós costats d'aquesta darrera escena aquàtica es dona pas al relat de l'home al paradís i, per tant, a descriure la vida a la Terra. A les últimes escenes de la composició circular hi trobem, a la dreta, la part de la creació dels animals en què Adam els posa nom, Gènesi 2:19. A l'esquerra, la creació d'Eva, Gènesi 2:21. A la dreta, Adam se situa en el jardí de l'Edén en el moment de posar nom a les bèsties de la terra. S'acompanya amb la inscripció Adam no trobava ningú semblant a ell, que reprodueix els versos que correspondrien a Gènesi 2:20 i no pas a la imatge que s'hi està mostrant, és a dir, Adam anomenant els animals. El primer home, nu i amb barba, es representa en acte de parlar, amb la boca oberta i el dit assenyalant un grup d'animals. Aquests apareixen enmig d'un paisatge rocós i florit i destaquen, per la cura en els detalls, l'unicorn, el cèrvol, dos llops, un moltó, un boc, una vaca i un cavall. I a l'esquerra, el desenllaç, el naixement d'Eva de la costella d'Adam, acompanyada per la inscripció «Un cop Déu va fer caure Adam en un son profund, prengué una de les seves costelles». Gènesi 2:21. A l'esquerra de la representació s'hi veu Adam estirat i adormit i el personatge d'Eva que surt del seu costat. Una natura exultant els envolta. És el jardí de l'Edén plantat per Déu, al mig del qual hi ha l'arbre de la vida, de color fosc, figurat com una palmera, i el de el bé i el del mal, Gènesi 2:9, assenyalat com a arbre fruiter, lignum pomiferum, i que s'ha volgut identificar amb una pomera. La cúpula del pòrtic de Sant Marc de Venècia constitueix l'exemple més adient per entendre aquesta part del brodat. També formen part d'aquest cicle els rius del Paradís, Gènesi 2:11-14, representats als angles de la peça amb els quals s'assenyalaven els quatre punts cardinals i dels quals només un ens ha arribat sencer. Correspon a Gihon, identificat amb la inscripció Geon, que segons el text bíblic és el segon entre els rius del Paradís, Gènesi 1:13. La personificació se situa dins un medalló blanc circular inscrit en un marc quadrat idèntic al de les personificacions de l'any, el sol i la lluna, i adopta la forma d'home jove, nu i imberbe, ajagut i amb una de les cames estirada i coberta per un drap de color vermell. L'aigua del riu brolla d'una gerra que sosté amb la mà dreta
mentre que amb l'esquerra agafa un arbre de grans dimensions. A l'angle oposat hi ha restes d'un altre dels rius del paradís. La forta caracterització a l'antiga de Gijón, un home mig ajagut amb el tors nu que entre dos arbres vessa aigua d'una gerra, sembla derivar de les personificacions dels rius al món clàssic i ens introdueix en l'estil paganitzant i profà de la cosmografia que envolta la roda de la creació, composta per l'any, les quatre estacions, els quatre vents, els 12 mesos i, probablement, pels 7 dies de la setmana. Passem ara a la figura central del Cosmocràtor. El Crist del Brodat respon a les característiques de les representacions de la Maiestas Domini, vestit com a emperador, jove, sense barba, dins d'un cercle o ametlla i sostenint a la mà el roll o llibre, tal com podem observar en el Crist de l'església d'Òssios David del segle V a Tessalònica, o en el Crist representat al mosaic de l'absis de la Basílica de Sant Vidal a Ravenna. Es pren com a model la iconografia imperial romana de glorificació de l'emperador i d'aquí derivaren les primeres representacions cristianes monumentals, com ara el mosaic del mausoleu de Constança del segle IV, el mosaic del baptisteri de la catedral de Nàpols datat al segle V, la pintura mural de les catacumbes de Commodilla al segle VI o la Maiestas del Còdex Amiantinus del segle VIII, on ja es palesa la influència dels primers models cristians. Crist, entronitzat, és representat dins d'una màndorla, jove, imberbe i amb nimbe crucífer parlat, sostenint un llibre amb la mà esquerra, mentre amb la dreta fa el gest de beneir. La que més s'acosta a la peça gironina és la del foli 77 del saltiri carolingi d'Stuttgart. Crist, a l'interior d'un disc, vesteix unes robes similars a les del Cosmocràtor del Brodat, i les faccions joves són semblants en tots dos exemples. Als braços de la creu del nimbe de la Maiestas del saltiri d'Stuttgart hi ha inscrita la paraula rex, tot i que en el brodat gironí es complementa amb l'adjectiu fortis. La Maiestas il·lustrada en el brodat reprèn, doncs, els models de les primeres representacions cristianes passades pel filtre dels Scriptoria carolingi i Utònides, on es representa la teofania triomfant. Però la del brodat és alhora Cosmocràtor, atès que presideix el cicle del Gènesi. I aquest és un fet inusual en les representacions monumentals del romànic. Anem ara a la Vocatio Animalium, Adán anomenant els animals. La Vocatio Animalium és una escena que neix en època tarda o antiga amb la cristianització de les antigues representacions d'Orfeu encalmant els animals amb la lira, com es palesa a les representacions d'Orfeu Crist a les catacumbes romanes, el mosaic del Bon Pastor al mausoleu dit de Gala Placídia o el nàrtex de la Basílica de Sant Marc a Venècia, on Déu presenta les bèsties davant l'home per tal que aquest els assigni un nom. El Creador, entronitzat a l'esquerra, indica a Adam què ha de fer i alhora beneeix tota la creació. Adam, nu i dempeus, escolta dòcilment les paraules del Creador, cap al qual gira el cap, mentre allarga la mà dreta assenyalant amb l'índex en direcció als animals. És el que trobem representat en el brodat. Adam s'adreça clarament al Cosmocràtor central, mentre els animals, dòcilment, dirigeixen l'atenció vers el primer home que amb la mà alçada els atorga un nom. L'escena de la Vocatio Animalium serveix per determinar la supremacia de l'home sobre els animals.
En atribuir un nom als éssers vivents, Adam els atorga un rol dins l'univers i estableix la seva superioritat sobre la natura. I alhora, la imatge esdevé un símbol de la manera que l'home pren consciència del món exterior. Esdevé no només la consolidació de l'home com a ésser racional, sinó la primera presa de consciència del propi paper en la creació. La idea de dominació de l'home, ésser racional, sobre la natura irracional, ja apareix amb els pares de l'Església com Orígens i en Sant Agustí, que afirmava que l'home és mestre de tots els animals irracionals precisament perquè està fet a imatge de Déu. Així ens ho mostra el díptic d'Adam al Paradís, procedent de la col·lecció Carran i conservat al Museo Nazionale del Bargello a Florència. A la part superior esquerra hi trobem la imatge d'Adam al Paradís, completament nu, que amb un gest assenyala els animals. La serp encara no repta, senyal que l'escena és anterior a la caiguda. La presència dels quatre rius del Paradís enfatitza aquest moment encara paradisia. Les bèsties no són agressives, ja que, segons la interpretació cristiana, estaven en pau amb Adam abans del pecat original i vivien en harmonia. La manera de mostrar la submissió dels animals en les arts visuals és fer-ho amb el gest de l'alçament de les potes. El brodat mostra aquesta actitud submisa, ja que la majoria dels animals alcen les extremitats anteriors en direcció a Adam, gest que ens situa en un moment previ al pecat original, per tant, sense connotacions negatives. I, com en el díptic Carran, la presència dels rius del paradís als angles de la peça serveix per subratllar el context paradisíac. El títol que l'acompanya no serveix per indicar quin és l'acte fet per Adam, sinó que especifica que Adam no troba entre aquests animals amb qui identificar-se. Adam non inveniebatur similem sibi. El fet que Adam no trobi company entre els animals subratlla de nou la diferència entre l'home, ésser racional, i l'animal, privat de raó. Això justifica l'elecció de l'escena que li fa parella, la creació d'Eva, la seva símilem. Aquest passatge en què Adam va anomenar els animals creats per Yahvé constitueix, per primera vegada en la història, un dels principals relats bíblics sobre les relacions home-animal. La inscripció que acompanya aquest apartat del brodat ens situa clarament davant del binomi animals i alteritat, prepara per a la creació d'Eva i verbalitza la tensió derivada de l'autoreconeixement d'Adam com a radicalment diferent dels animals, tot i que comparteix al mateix temps la condició de criatura amb la resta dels éssers viu. L'alteritat animal ajudaria a definir la humanitat i a reafirmar el paper central de l'home en la visió del món medieval. I per què és important el fet de posar nom, de donar nom als animals? El llenguatge és un mitjà de poder i en aquest cas estableix una jerarquia dins de la creació on l'home, segregat de la resta, se li concedeix el dret de governar el regne animal. Observem que la creació de les bèsties i la del mateix Adam estan absents en el cicle Gènesi del brodat de Girona, en el qual el sisè dia de la creació és protagonitzat exclusivament per l'escena de posar nom, el passatge clau en l'exaltació de la condició sobirana d'Adam. Aquest posar nom va permetre a Adam adquirir una consciència per a l'obra del Creador i interactuar amb ella, procedint a una ordenació i domini sobre el món. La capacitat de donar un nom a cada animal evidenciava, per a la mentalitat cristiana, la naturalesa racional d'Adam. Aquest valor diferenciava l'ànima humana, immortal i destinada a un més enllà de la dels animals,
no inclosa en l'agenda salvífica i privada de raó i naturalesa espiritual. Per això Adam no trobava un ésser similar fins a arribar a Eva. I què ens indiquen les espècies representades en el brodat? Les paraules d'Adam es dirigeixen als éssers domèstics agrupats davant seu: un cavall, una cabra, un moltó i un bou, una vaca, una fauna familiar posada sota control humà. Però també engloba bèsties salvatges i animals fabulosos, que formen part de la fauna fantàstica que estimulava el seu imaginari, personificada aquí per l'unicorn. Per què fa els rius i els vents? Els rius del paradís formen part del relat bíblic de la creació, Gènesi 2, 10, 14. Per contra, els vents no són mencionats en els textos del Gènesi, sinó en cicles apocalíptics i del judici final. La personificació dels rius és una iconografia que evoluciona des de la tradició hel·lenística i després romana a partir de la representació d'Okeanos o Oceanos, associat en la mitologia grega amb la representació de la fertilitat i l'abundància, juntament amb Geo o Tellus, la personificació de la terra. Representava l'aigua que rodeja el món i originar la vida. La figuració repeteix el mateix esquema: figures masculines reclinades, amb les cames estirades, nues de mig cos en amunt i subjectant un vas d'on brolla l'aigua. Aquest tipus de personificació la trobem repetida a la cúpula del baptisteri dels arrians a Ravenna. Jesús apareix sense barba i nu, semisubmergit al Jordà. Joan el Baptista porta una pell de lleopard. A l'esquerra, un déu pagà i vell amb una capa grega, sostenint una bossa de pell, és la personificació del riu Jordà. Per sobre, l'esperit en forma de colom vessa aigua amb el seu bec. O en el sacramentari de Carles el Calb. O en l'evangeliari de Berward de Hildesheim. On als peus de la Maiestas Domini hi trobem les figures d'Oceà i Tellus, aquesta en forma de terra-mare, alletant dues criatures. Els rius del brodat poden estar relacionats amb exemples de procedència italiana, com el mosaic del presbiteri de la catedral d'Aosta del segle XII. La representació dels rius del paradís als angles del brodat ve donada pel mateix text bíblic, el qual situa cadascun dels rius en les quatre regions del món. És el que il·lustra l'antependi de la Seu d'Urgell del segle XII, conservat al Victoria Albert Museum de Londres, amb les personificacions dels rius molt similar a les del brodat. I pel que fa als vents? Els vents del brodat ocupen els carcanyols que hi ha entre el disc amb el Gènesi i les faixes laterals, la superior del calendari i la narrativa inferior amb la invenció de la Vera Creu. De dreta a esquerra i de dalt a baix s'hi van representar Septentrio, Subsola, Zèfir i Austral, tots identificats amb un títol. Són figures de cos sencer amb l'aspecte de putti romans, nois, joves i nus, amb bales a les espatlles i als peus, representats en acte de bufar pels dos corns que porten mentre premen amb els genolls el bot sobre el qual cavalquen. El fons sobre el qual estan representats mostra una successió de motius geomètrics i la representació d'unes grans flames que es distribueixen. Per una banda, al llarg del fris que marca el calendari, i per l'altra, encerclant la composició circular del Gènesi, possible al·lusió a l'éter que rodeja el món. Els vents eren considerats el fenomen meteorològic actiu entre la Terra i el Paradís. Esdevenen, doncs, aquí la transició visual entre l'espai celestial del brodat, la creació i el programa terrenal format pel menologi, l'any, les estacions i les constel·lacions. Els vents del brodat aporten un seguit de dades per a datar-lo, atès que l'únic exemple conegut de vents cavalcant bots és el Beatus de Torí. I el fet que en el Beatus de Torí
un manuscrit realitzat a l'escriptori de la catedral de Girona en les primeres dècades del segle XII, com ja hem dit, s'hi representin envoltant el mapa mundi quatre personificacions semblants dels vents permet treure un parell de conclusions. La primera és que el brodat és anterior al Beatus de Torí i, per tant, amb una datació que no supera els inicis del segle XII. La segona és que el brodat es trobava ja a Girona i que el seu repertori d'imatges era a l'abast de l'escriptorium gironí, atès que probablement s'hi havia generat i fet el brodat. Passem ara a la part inferior, la invenció de la Vera Creu. A la part inferior del brodat es desenvolupa el tercer gran cicle iconogràfic del brodat, la llegenda de la descoberta de la Vera Creu. Les llegendes de la Vera Creu es formen entre els segles IV i XIII a partir de tres tradicions diverses: la invenció de la Vera Creu, l'exaltació de la Vera Creu i la llegenda de la fusta de la Vera Creu. D'aquestes tres, el brodat reprodueix la Inventio Crucis. La invenció de la creu va ser una creació literària d'origen grec escrita entre els anys 415 i 450. Cal situar-ne l'origen a Jerusalem, en relació amb la descoberta d'una important relíquia quan es treballava en els fonaments de l'església del Sant Sepulcre al Gòlgota. Malauradament és el que ens ha arribat més mutilat i només s'ha conservat un estret i irregular fragment que va de la sanefa lateral esquerra a la dreta i es llegeix en aquest mateix sentit. És l'únic cicle historiat del conjunt amb la narració distribuïda a manera de fris segons una successió temporal. El que conservem és part de sis escenes col·locades simètricament a banda i banda d'una gran figura central tot sobre un fons porpra. El fet que certs trets formals de la franja, com ara l'unitari fons porpra i la manca de marcs en el desenvolupament de les diverses escenes, contrastin amb la distribució general dels dos cicles precedents, creació i temps, va portar alguns estudiosos a expressar els seus dubtes sobre la pertinença original d'aquest cicle al brodat, tot afirmant que es tractava de la resta d'un altre brodat. Tanmateix, l'estudi tècnic dut a terme per Carme Masdeu i Luz Morata ha posat de manifest que el cicle de la Vera Creu no és un fragment afegit, sinó que forma part de les tres franges verticals de teixit que componen la roda de la creació. Es distingeixen les dues costures verticals que les uneixen de baix a dalt. Una travessa el grup dels dos jueus, iudei, de la primera escena, i l'altra divideix la paraula eu mus a l'escena on surt el fum de la terra. El cicle de la Vera Creu del brodat narra, a partir de la llegenda de Judas Siriacus del segle V, com l'emperadriu Helena, mare de Constantí, va a Jerusalem per tal de trobar la creu de la passió. El cicle iconogràfic estava presidit per la gran imatge central de la qual només conservem part de la corona i les parts superiors del pal vertical i del travesser dret d'una creu que, inclinada vers l'esquerra, suggereix que el personatge central la carregava a l'espatlla. La corona, a la manera d'una diadema bizantina, culmina amb una petita creu. Podem suposar que la imatge doblava en grandària la resta de figures del cicle, fet que ens dona una idea del protagonisme que tenia el cicle dins el brodat. Pel que fa a la identitat del portador de la creu, diversos investigadors han proposat o bé Heracli, per la història que explica que l'any 620, moment en què el rei persa Cosroe II roba la creu de Jerusalem, i aquesta fou recuperada per l'emperador bizantí Heracli a Ctesifont, actual Iran, i que la retorna victoriós a Jerusalem, on hagué d'entrar descalç per dipositar-la al Sant Sepulcre. L'emperador bizantí es representava normalment a cavall, coronat i portant la creu fins a les portes de la Ciutat Santa com a un veritable rex fortis. O bé,
L'altre emperador, Constantí, hipòtesi que sembla la més plausible. Per què? Perquè la representació del cicle de la Vera Creu, narrat com si fos un fris continu, sense separació d'escenes, es troba en diversos manuscrits bizantins. En segon lloc, per la corona imperial, tipus camelàukion del brodat, és molt semblant a la que porten els emperadors bizantins i, per extensió, Constantí, en ivoris i pintures del segle X. Tercer, per la documentació que, com hem vist, parla de història de l'emperador Constantí o de la peça dita de Constantino. A la llegenda àurea, o llegenda daurada, de Jacobo de la Voragine, del segle XIII, s'indiquen detalls de caire antisemita sobre la troballa de la creu. La lectura del cicle comença a l'extrem esquerre quan l'emperadriu Helena, en arribar a Jerusalem, es va reunir amb els jueus que hi vivien perquè li havien dit que ells tenien amagada la creu. La ciutat ha estat representada com una arquitectura d'estructura basilical amb una sola nau i un timpà triangular coberta a dues aigües i absis semicircular. Al davant hi ha l'emperadriu, identificada amb el títolus Santa Helena. Vesteix robes règies i una diadema ornada amb pedreria al cap. Gesticula amb totes dues mans envers el personatge de Judas, també identificat mitjançant la inscripció Judas. D'aquest només se n'ha conservat la part superior. És un personatge jove i imberbe. Vesteix una capa subjectada a l'espatlla dreta i allarga la mà vers l'emperadriu. A continuació, un grup de dos personatges, identificats en la inscripció Judei, també duen capa, l'un amb barba i l'altre imberbe, i gesticulen amb actitud dialogant envers el grup format per Judas i Helena. Pels vestits nobles, han estat identificats com a notables de Jerusalem. La ciutat apareix darrere seu, identificada amb el títol Jerusalem. S'hi veu una gran basílica de cinc naus amb coberta a dues aigües i un recinte fortificat adossat amb una gran torre de planta circular a l'extrem que podria ser el sepulcre. Ells es van negar a dir-li on la tenien, ja que hi havia una profecia que indicava que si era trobada pels cristians, des d'aquell moment la gent jueva no hi regnaria més. Llavors Helena va muntar en còlera i va amenaçar de cremar tots els jueus de la ciutat. I davant aquesta amenaça van assenyalar Judas Siriacus, ja que era l'únic que sabia on es localitzava el Gòlgota i on havia estat amagada la creu. I aquest és precisament el moment representat al brodat. Helena, asseguda, demana a Judas Siriacus, qui, de perfil i en acte de parlar, se separa del grup de dos jueus, representats a les portes de la ciutat de Jerusalem, on es distingeixen edificis, torres i muralles. Segons el relat, com que Judas no va voler contestar, va ser llançat a un pou sec sense aliments, on va romandre sis dies, fins que va demanar al setè que el traguessin per tal de revelar el lloc. Molt probablement, aquesta escena, perduda, apareixia sota el primer episodi. A la dreta de la suposada representació de Constantí amb la creu, es representen els tres següents moments de la història. A la primera escena, Judas, ara amb barba, possiblement per remarcar la conversió del personatge, va al lloc on Crist va ser crucificat i prega, agenollat sobre un camp d'ornamentació vegetal, a la inscripció diu «Cum ora sed Judas», quan es produeix un terratrèmol que fa sortir una aroma que indica que estaven en el lloc de la creu. El títulus «Eumus», que acompanya els meandres del perfum, és una desfiguració de la paraula llatina «fumus», «fum», on es confon la «f» amb la «e». A la segona escena, un cop enderrocat el temple de Venus construït per Adrià en aquell lloc, Judas es representa excavant amb un instrument de mànec llarg, una pala, per trobar les creus.
Judas, com hem dit, es va convertir, es va batejar prenent el nom de Siríac, i ell mateix va cavar fins a trobar les tres creus que estaven sota aquell lloc i les va col·locar als peus de l'emperadriu. És el moment de la inventio pròpiament dita, amb dues de les tres creus retrobades. I a la tercera escena es produeix el desenllaç. Com que s'havia d'esbrenar quina era la vera creu de la passió, les tres creus són col·locades en una plaça. Al pas d'un seguici fúnebre, Judas prova les tres creus sobre el cos del mort que ressuscita amb una d'elles. Així es representen a l'esquerra de Judas dues creus clavades i aquest acostant la tercera a un home agenollat. A l'extrem, un templet de tres naus amb la porta oberta podia fer al·lusió al sepulcre de Crist. És molt probable que el cicle continués sota aquesta franja dreta amb altres escenes, com ara el baptisme de Judas Siriacus pel bisbe Macari de Jerusalem, la consagració d'aquell com a seu successor en la seu o l'enviament per part d'Helena dels claus de Crist al seu fill Constantí. Els primers testimonis que esmenten la relíquia es remunten als anys 348-350 amb Ciril de Jerusalem, que en parla en les lectures catequètiques. La introducció del personatge d'Helena és obra de Sant Ambròs, qui associa la mare de Constantí amb la descoberta de les relíquies en el sermó de Obitu Theodosi. La primera representació de la Inventio Crucis que coneixem la trobem en el sacramentari de Gelon, un dels testimonis més primerencs de la romanització de la litúrgia franca. Es tracta de la il·lustració de la festa de la creu el 3 de maig, on un personatge masculí fa un forat a terra amb un pic i en sorgeixen les tres creus i els claus de Crist. No coneixem cap testimoni de tipus monumental que representi la invenció de la vera creu abans del segle XI. Per tant, l'únic exemple conservat seria el brodat de la creació. D'un moment una mica posterior o potser contemporani, ja que la cronologia no és clara, destaquen les pintures murals de l'església de Sant Sever, a Bardolino, situat prop de Verona. Passem ara a reflexionar sobre quina funció podia tenir aquest brodat. Segons Castinyeires, el brodat havia estat concebut ja al segle XI com a catifa per ser col·locada a terra al presbiteri. No era, doncs, un objecte destinat a ser penjat, sinó una catifa de luxe elaborada en motiu del concili celebrat a la Seu Gironina l'any 1097. Aquestes teles apareixen designades com a tapeta, tapetios o tapecios, i proposa el seu ús com a catifa per a servir principalment per ornamentar el paviment del presbiteri durant les festivitats de l'exaltació i la invenció de la creu, a més de presidir les principals festivitats pasquals de la catedral, principalment el Dissabte Sant, i rebutja les hipòtesis que consideren el brodat com a parament de mur, com a cortina. Argumenta que l'ús com a catifa deriva de la disposició vertical dels cicles iconogràfics que formen la peça i dels materials amb què es va fer. Considera que no podia romandre penjat a causa del seu gran pes, però és que resulta que només pesa 5 quilos 200 grams. Argumenta la seva proposta posant en relació el brodat amb els mosaics presbiterials com ara els de la capella episcopal de Sant Sever de Ganagobí o el de la catedral d'Aosta, i dubta de l'ús com a cortina, en primer lloc per la gran llargària de la peça, tot tenint en compte que aquesta originalment podia perfectament arribar quasi als 6 metres. En segon lloc, el seu pes, ja que està brodat en llana sobre sarja de fils de llana. I en tercer lloc, la manca a la part superior de qualsevol traça d'elements d'enganxament per tal de poder ser penjat. Com a sarja, la llana pesa més que el lli i, per tant,
és més adient per posar-la sobre una superfície que no pas per penjar-la de la paret, on es deformaria molt fàcilment. De la mateixa manera, el brodat en fil de llana és més resistent que el de lli o el de seda i, per tant, és susceptible de ser trepitjat. Per tot plegat, planteja la hipòtesi de l'ús del brodat de Girona com a tapís de sol o catifa de paviment que es podia posar davant de l'altar a l'espai del presbiteri amb la idea d'engalanar-lo durant les grans celebracions litúrgiques. El brodat podria, doncs, haver estat originalment una catifa de presbiteri, col·locada només en festivitats com la Pasqua o la Invenció i l'Exaltació de la Creu. De fet, un cop fets els càlculs reconstructius, la seva amplada, 480 centímetres, i llargària, 540 centímetres, podrien adaptar-se perfectament al terra del presbiteri de la catedral romànica, ja que la llum interior de la nau central era d'11 metres 50 centímetres i la fondària del presbiteri era d'uns 13 metres i 80 centímetres. Per contra, segons Swanson, per analitzar la funció de la peça, ens cal fixar en l'edifici per al qual va ser concebuda l'obra, la catedral de Girona del segle XI, i en la litúrgia de l'època, és a dir, els usos litúrgics que podien tenir els teixits en un temple medieval. Recordem que tot un seguit de teixits litúrgics ornaven la catedral, sobretot durant les festivitats principals, i que la majoria d'aquests teixits no eren objectes que estiguessin exposats permanentment a la catedral, sinó que existia un estret vincle entre la litúrgia del moment i l'espai on estaven disposats. Segons un inventari del 1470, on hi ha una de les primeres mencions del brodat, hi havia 5 armaris destinats a conservar els teixits per a ús litúrgic. S'hi esmenten cortines que es penjaven a l'altar major durant la Quaresma, o bé el drap per cobrir la creu el Divendres Sant, o una gran cortina que es penjava davant les reixes del presbiteri durant el període quaresmal, o uns quants palis dedicats a la Mare de Déu. Normalment, si eren destinats a l'altar major, els draps es feien amb seda i or. Els destinats a les celebracions importants se solien treballar amb seda i els dedicats a l'ús quotidià eren fets amb lli. Un dels problemes d'aquesta anàlisi rau en el fet que no es conserva l'edifici romànic i, per tant, no es preserven els possibles espais als quals el brodat va poder estar destinat. Swanson remarca la solució arquitectònica del cos occidental de la catedral, l'oposada a l'altar major, una galilea, una mena de pòrtic o vestíbul, l'estructura de la qual té dues plantes, la inferior, d'ús principalment funerari, i la tribuna superior, dedicada al Salvador, com encara es pot veure a l'església de Sant Vicenç de Cardona. Les dades arqueològiques de la catedral de Girona també ha posat de manifest l'existència d'un pis superior dividit en tres trams amb uns 5 altars i dedicat al culte de la sepultura de Crist, l'altar major del qual era dedicat a la Santa Creu, on s'hi custodiaven les relíquies més importants de la catedral, entre les quals hi havia la de la Vera Creu i la Santa Espina. Una de les funcions principals d'aquest espai era, com hem dit, el funerari. Allí foren enterrats els personatges més destacats de l'aristocràcia de l'època, com Ermessenda de Carcassona. També era el lloc per al baptisme dels catecúmens, és a dir, el lloc on els nous fidels feien la transició vers la vida cristiana. També era el lloc on s'aturava una part important de les processons que es feien al llarg de les celebracions principals. Aquests usos de la Galilea com a espai de trànsit es vinculen amb l'espai del sepulcre del pis superior, un indret de trànsit vers la salvació i la Jerusalem celestial. El caràcter de transició del pòrtic comparteix amb el brodat
que aglutina el món terrenal i el món celestial, la idea de lloc de trànsit entre la vida terrenal i el món celestial per mitjà de l'Església, que és la portadora de la paraula de Déu a la terra i el mitjà per arribar a la salvació. Per tot plegat, Jaume Marquès i Swanson sostenen que el brodat va ser concebut per a la capella alta de la Galilea, dins l'espai dedicat al sepulcre, a l'altar de la Santa Creu, que probablement fou acabat al voltant de l'any 1106, col·locat com un baldaquí sobre l'altar de la Creu, que presidia la capella del sepulcre, construïda sobre la Galilea o porta principal de la catedral. Es podia utilitzar durant les festivitats de la invenció de la creu, el 3 de maig, i de l'exaltació de la creu, el 14 de setembre. Festes que parteixen de la llegenda de la troballa de la creu, així com per altres celebracions de la capella del sepulcre. Per exemple, la litúrgia pasqual, el lètare o quart diumenge de Quaresma i l'adoració de la creu de Divendres Sant. El diumenge de Letare celebra la suspensió de les privacions que caracteritzaven el període de Quaresma. Es feien tres processons que començaven a la capella del sepulcre i transcorrien pel claustre. I la festivitat estava estretament vinculada amb la tradició que commemora les relíquies de la Vera Creu. L'ambient festiu, lligat a aquesta litúrgia particular i les connotacions salvífiques que la distingeixen, concorden amb els cicles representats en el brodat. Per a Castinyeires, aquesta ubicació amagada del públic semblaria improbable, atès el caràcter absolutament exhibicionista del brodat, que més aviat es postularia per presidir ocasionalment cerimònies a l'altar major durant la Pasqua o les festivitats de la invenció i l'exaltació de la creu. També és possible que en el cas d'estar ubicat a la tribuna de la Santa Creu damunt de la Galilea, en enderrocar la catedral romànica i construir la nova catedral gòtica, que va acabar-se a inicis del segle XVII, s'hagués eliminat per sempre aquesta suposada funció. És possible que un cop perduda la seva funció inicial fos utilitzat com a catifa, cosa que explicaria la cera que s'hi va trobar en una de les restauracions. Segons Xavier Barral, el brodat de la creació tenia les funcions d'una pintura monumental romànica, de paret, però mòbil, i mai no va poder servir de catifa de paviment, i això per dues raons. La primera és iconogràfica i la segona és tècnica, d'ús. Es pot constatar que la iconografia d'aquesta peça és propera a la d'alguns mosaics de paviment. En època romànica, el mosaic de paviment era una tècnica molt preuada tant per la qualitat de la policromia com pel seu caràcter durador. L'edifici religiós medieval estava decorat a l'interior amb rics paviments de mosaic policrom, que n'eren una de les riqueses decoratives més lloades. La iconografia d'aquests paviments completava la de pintures i mosaics murals, capitells i relleus de les façanes. Els paviments establien un diàleg amb les decoracions dels sostres de les esglésies, que insinuaven la complementarietat entre el cel i la terra en el marc de la Jerusalem celeste, simbolitzada pel mateix edifici material de l'església. A causa del seu cost elevat, els paviments romànics de mosaic es reservaven per als edificis més importants i estaven situats en els llocs de més prestigi de l'església, principalment el presbiteri al voltant de l'altar. Dues grans idees dominen la iconografia dels paviments romànics. La primera recull imatges procedents directament o indirectament de l'Antic Testament. La segona comprèn tot el que es refereix a la visió enciclopèdica, cosmogràfica i geogràfica del món. Sovint a terra també veiem la narració de les vides de sants, a vegades locals,
imatges del món que sintetitzen la idea de la creació amb el simbolisme geogràfic i còsmic. Les diverses espècies d'animals, els rius del paradís, la terra i el mar, el sol i la lluna, els planetes i els astres, les personificacions dels mesos de l'any i els símbols del zodíac. També hi podem trobar temes sorgits de la mitologia clàssica, de la literatura, a vegades èpica, i de les llegendes populars. Però mai, mai sense excepció, ens diu Barral, no es despleguen a terra les imatges derivades del Nou Testament, de la majestat divina, de la vida de Jesús o de la Mare de Déu. Alguns mosaics de paviment han pogut fer pensar més particularment en una composició similar a la del brodat de Girona. En el de la catedral d'Aosta, per exemple, situat en el presbiteri, s'hi veu l'any assegut en majestat presentant el sol i la lluna envoltat de les personificacions dels mesos i acompanyat per les personificacions dels rius del paradís. Però, mentre que a Girona l'escena està presidida per la majestat divina amb el nimbe crucífer beneint i presentant el llibre, a Aosta el personatge principal està clarament identificat amb la inscripció Annus, l'any. El mosaic d'Aosta ofereix un clar testimoni de com els mosaics de paviment romànics han estat influenciats i sobretot imiten les catifes de terra. I segons Barral, el brodat de Girona representa l'equivalent mural d'aquestes catifes de paviment. La diferència fonamental entre els mosaics de paviment i el brodat de Girona està en la imatge central. Imatges de temes cosmogràfics, cosmologies i de representació del món en els primers i la majestat divina en l'acte de beneir i de presentar les escriptures en el segon. Una altra raó de pes per no considerar el brodat una catifa de paviment és el material amb què està executat, fils de llana i de lli sobre sarja de llana. Les catifes medievals conegudes, que servien de models per als mosaics de paviment, són molt gruixudes, fetes amb nusos i ben sòlides. Mai no s'ha documentat cap cas antic, medieval o posterior d'un brodat desplegat a terra, ni perquè hi camini la gent ni per exhibir-lo. L'opinió segons la qual el brodat es desplegava per terra en certes ocasions deriva d'una hipòtesi moderna del segle XIX. Els documents medievals no indiquen mai la presència de brodats per terra ni tan sols només davant de l'altar, i en canvi sí que ho fan en el cas de les catifes. La hipòtesi que defensa Barral és la d'un brodat penjat per ser vist en posició estrictament frontal i de força lluny, com una pintura monumental romànica de paret, mòbil, o una mena de cortina per separar el clergat dels fidels durant la missa o penjat darrere de l'altar com una mena de retaule monumental. Per desplegar-lo hem d'imaginar un dispositiu provisional, desmuntable, una estructura de fusta o una barra estesa d'una banda a l'altra de l'absis que permetés de penjar-hi el teixit. No s'han trobat traces d'anelles de suspensió a la part superior conservada, però tampoc no s'han detectat en teixits similars de gran format. El brodat de Girona dona testimoni del fet que els brodats monumentals existien a les esglésies medievals de l'Europa occidental abans i després de l'any 1100. És el cas del teixit de Sant Ewald, conservat al tresor de l'església de Sant Cunibert de Colònia, de dimensions superiors als 3 metres. La composició central és també circular, amb la personificació de l'any en majestat presentant com a trofeus el sol i la lluna, amb l'alfa i l'omega, els rius, les estacions, els elements i els signes del zodíac. Es podria plantejar la hipòtesi que fos un teixit d'altar que imités les catifes de terra, perquè els teixits brodats enriquien l'altar de moltes esglésies.
N'és un bon exemple el frontal procedent de la Seu d'Urgell, conservat a Londres. Era una forma de vestir l'altar amb sumptuositat, de manera que l'altar era un presentador d'imatges que podien canviar segons el moment de l'any i en funció de les cerimònies que s'hi feien. Però el brodat és massa gran per suposar-li aquesta destinació, també per imaginar-lo com a davant o frontal d'altar, ja que els teixits que tenien aquesta finalitat presentaven mides més reduïdes. Per això, Barral considera la funció del teixit de Girona com la de ser penjat i exhibit en moments particulars de la litúrgia de la Catedral de Girona, per decorar els dies de festa o bé la part posterior de l'altar major com un retaule monumental mòbil o bé la tribuna de la Santa Creu. I entre totes les utilitzacions possibles en una catedral medieval per a un teixit de les dimensions i amb la iconografia del brodat de Girona, la primera i més evident per a Barral és la de vel de Quaresma. Els vels de Quaresma o de la Passió es desplegaven a les esglésies medievals durant el període de Quaresma, segons tradicions orientals de l'antiguitat tardana, i la seva finalitat era amagar l'altar durant un període de 40 dies que anava des de començament de la Quaresma, el dimecres de Cendra, fins al dissabte sant. A molts països europeus era costum que les esglésies posessin un drap de Quaresma anomenat velum quadrigesimale o vel de Quaresma, una gran cortina adornada amb imatges de creus i altres símbols penitencials que separava la congregació de l'altar major per recordar al poble la necessitat d'apropar-se als misteris divins amb esperit de penitència. Era un signe visible per al pecador que s'havia separat de Déu per apaivagar la justícia divina amb penitència i dejuni perquè realment mereixés la mirada de la Divina Majestat. La principal iconografia d'aquests teixits era el cicle de la Passió, fet que explica la presència de les escenes de la història de la Vera Creu a la part baixa, la que es trobava més a prop dels fidels en el brodat de Girona. En època medieval, durant el període de Quaresma, ja es practicava el costum de tapar tot el presbiteri o simplement l'absis de l'església amb un vel o teixit decorat en memòria del vel del temple de Jerusalem, esquinçat en el moment de la crucifixió i revelant per primera vegada l'arca de l'Aliança. Nombrosos exemples de vels de Quaresma són coneguts, conservats i alguns encara actualment utilitzats. És el cas del teixit que probablement procedeix de Halberstadt, avui conservat al Museu d'Arts i Oficis de Berlín, amb escenes de la Passió, la Mare de Déu i els Apòstols al Paradís i medallons amb sants i personatges. O el vel de la Catedral de Gurk, a Àustria, del 1458, amb 99 escenes de la Passió que es llegeixen de dalt a baix i es conclouen a la dreta inferior amb la Resurrecció. O el vel de 56 metres quadrats amb 90 escenes de l'Antic Testament i del Nou del 1472 al Museu de l'Església de la Santa Creu de Sitau, a la Saxònia. O el de l'abadia de Millstatt a Caríntia, Àustria, del 1593, que ha estat restaurat, rehabilitat i reinstal·lat. Aquesta era la funció, segons Barral, per a la qual es va concebre el brodat de la creació de la Catedral de Girona, la de fer de vel de Quaresma, monumental i mòbil. La utilització escassa una vegada a l'any n'explica el bon estat de conservació. El deteriorament principal és degut a l'ús que se'n va fer, sobretot a la part inferior, en contacte amb el terra i amb el pas més proper dels fidels. Mancats de documents, no podem saber fins quan es va mantenir el costum d'utilitzar-lo com a vel de Quaresma. A l'inici de l'època moderna se n'havia perdut el record, però aquesta destinació medieval
és la que millor correspon al format del teixit i a la iconografia que recull l'obra de la creació. Una visió cosmogràfica i geogràfica del món i de la història de la creu, símbol de la salvació promoguda pel pas de Jesucrist a la Terra. I acabem donant les principals lectures i interpretacions que s'han fet de l'obra. Font Gratacós va situar la peça en el presbiteri a causa de les grans dimensions i l'espectacular cicle iconogràfic. Segons ell, la funcionalitat principal devia haver estat ocultar els armaris de la tresoreria que hi havia rere l'altar de Santa Maria, ornant els murs del presbiteri a la manera d'un gran mural pictòric. Castiñeiras, per la seva banda, concep el brodat com una gran peça monumental encarregada per a la cerimònia de nomenament del nou comte de Barcelona, Ramon Berenguer III, l'any 1097. Es basa en un document que especifica la donació l'any 1085 de 1.000 mancusos al monestir femení de Sant Daniel per part de Mafalda de Pulla, amb el beneplàcit del prevere Bonfill, antic sagristà de la catedral de Girona. Però el document esmentat no menciona en cap cas l'obra que calia dur a terme ni els materials per a fer-ho. Interpreta el binomi Hèrcules-Samsó com una al·lusió a la Maiestas com a rex fortis, rei victoriós, rei fort. Considera que és factible que el brodat fos elaborat a Girona, potser al monestir femení de Sant Daniel, en models procedents de la Col·legiata de Sant Feliu de Girona i de l'Escriptòrium i Biblioteca de Santa Maria de Ripoll, i que el marc temporal més adient per fer-ho fos el període en què governà el bisbe Bernat Umbert, del 1094 al 1111, en plena eufòria de la predicació de la primera croada pel papa Urbà II, que explicaria l'ampli cicle de la Vera Creu i la concepció teocràtica del programa. La tela podria haver servit de catifa de luxe amb motiu del concili presidit l'any 1097 a Girona pel llegat papal i arquebisbe de Toledo, Bernat d'Agen, per tal de resoldre els conflictes interns de l'Església catalana, afirmar el poder del jove comte Ramon Berenguer III, protegit de la Santa Seu, i animar, com hem dit, la restauració definitiva de la seu metropolitana de Tarragona. La representació d'Abel Hèrcules a la sanefa superior probablement s'acompanyava a la inferior del mateix Hèrcules com a constel·lació de l'hemisferi nord. Tots ells, elements iconogràfics del brodat que connecten amb la tradició de programes principesc des de l'antiguitat. I per això l'interpreta, a més de funció litúrgica pasqual, de celebració de la creació del món i de la resurrecció de Crist, com un clar missatge politico-temporal encarregat per Mafalda de Pulla en un context de reafirmació del poder temporal amb Ramon Berenguer III sota la protecció de l'Església romana. El protagonisme del color porpra, la representació del governant cristià per excel·lència, Constantí, i la figuració dels dos models de fortalesa i virtut, Hèrcules i Samsó, els interpreta com a imatges al servei d'una idea teocràtica del poder pròpia de finals del segle XI, segons la qual el totpoderós Cosmocrator central, imatge dels ideals papals de l'Església de la Reforma Gregoriana, regeix i tutela les destinacions del món, garantint, a través de la submissió del pietós i valerós governant Constantí, alter ego de Ramon Berenguer III, les destinacions de la societat cristiana. Una tercera interpretació ens la dona Rebecca Swanson, que parteix de dues idees centrals. La primera, que la representació del Crist del brodat correspon al concepte de Crist com a inaugurador de l'ordre còsmic i del temps terrenal com a cosmocràtor. I la segona, que la Maiestas, inserida dins els altres cicles iconogràfics que formen el brodat, només pot ser interpretada com a imatge de la parusia
o segona venguda de Crist a partir de Mateu 24-25. El fet que se citin al principi i al final dels versos del Gènesi al voltant del Crist Cosmocràtor ho interpreta com la intenció unitària del programa iconogràfic, l'objectiu del qual és il·lustrar el principi i el final de la història, és a dir, la creació i la segona vinguda de Crist. D'aquesta manera, les trompetes que toquen els vents no són pas les del judici, sinó les que criden els pobles dispersos d'Israel per tal que es reuneixin. Sant Agustí explota el paral·lelisme entre Adam i els quatre punts cardinals com a imatge de l'univers sencer i estableix una connexió entre la visió de Crist reunint els pobles des dels quatre vents i Adam disseminat arreu del món, ja que les quatre lletres de l'alfabet grec que designen els quatre punts cardinals, Anatol l'est, Dísis l'oest, Arthos al nord i Mesèmbria al sud, en componen el nom, Adam. El brodat seria una traducció en imatge de les idees que desenvolupa Sant Agustí. D'altra banda, la representació de l'escena en què Adam dona nom als animals el presenta com el primer racional amb capacitat per jutjar i per això superior a la resta d'éssers. Mostrar l'home racional permet presentar la capacitat de judici com a causa del pecat, que després ha de ser redimit pel nou Adam, és a dir, per Crist. El fet que en el brodat Adam dugui barba explica la maduresa d'Adam en la creació, per tal de manifestar que estava en completa possessió de facultats, subratllant d'aquesta manera que la caiguda va ser un acte conscient i no pas d'immaduresa. En època carolíngia, la relació més evident entre Crist, la salvació, la creu i Adam és la que exposa Raban Maur en el de Laudibus Sanctae Crucis, en què desenvolupa una teoria dels elements associada amb les quatre estacions i els quatre punts cardinals al voltant de la creu. En el brodat no hi ha reminiscències del pecat. El cicle té un caràcter triomfal. Tota l'acció té lloc dins del paradís, que queda emfatitzat a través dels quatre rius que enmarquen el conjunt i el gest dels animals quan Adam els dona un nom. La peça va ser concebuda com a síntesi d'un discurs fonamentalment de caràcter teològic, un missatge salvífic que s'hi mostra a través de la connexió entre el cicle de la Vera Creu, el calendari i el Gènesi. Això li permet descartar la hipòtesi de Castiñeiras, segons la qual el brodat il·lustra un programa iconogràfic vinculat amb l'aristocràcia, qualificat primerament com a iconografia de caràcter principesc i posteriorment com a speculum principis. Si el brodat gironí hagués estat concebut en clau principesca i vinculat amb un mecenatge aristocràtic, els materials utilitzats possiblement no haurien estat llana i lli, sinó que s'hi haurien incorporat la seda i el fil d'or o d'argent. I descarta del tot que el brodat hagi estat concebut com a traducció en imatges de la donació de Constantí en clau de reforma gregoriana. Atès que el brodat presenta una iconografia vinculada amb la salvació i no remet al pecat, sinó al paradís anterior a la caiguda, considera que l'obra va ser concebuda perquè presidís les celebracions del quart diumenge de Quaresma o la Etare. I potser estem davant d'una tela d'ús funerari que custodiava algun tipus de relíquia, potser de la Vera Creu o la Santa Espina. Swanson aposta pel nom de Brodat de la Salvació, per rebatejar la peça, ja que la creació només ocupa un dels capítols de tot un panorama iconogràfic que sembla confluir en el motiu de la salvació conclòs en la creu.